Tant de bo sigui llarg el viatge, tant de bo que l'equipatge cada passa pesi menys, tant de bo que quan tornis a casa no t'atrapi la llàgrima als ulls, que passis full. Tant de bo la mentida no vagi mai vestida i que et porti el vent quan vingui el llop. Tant de bo que la por no sabrà si a la pena o no, no. Sedueixi el paisatge, tant de bo que els fantasmes ja no mirin sota el llit, que la nit no t'apagui l'espelma, que es fongui el neguit. Tant de bo et donguin fil i no tallin les ales, caure sobre vellut, que no et donguis per vençut. Tant de bo un dia el mar sigui sud, oh, i que t'envolti la gent de mirada transparent. El viatge, tant de bo que 1000 paraules valguin més que una imatge, tant de bo que aviam taules la partida